En aquests temps de persecució, les collades del Pirineu serien un pas natural de molts occitans, que fugirien de les fogueres de la Inquisició i buscarien refugi a terres catalanes. Els càtars busquen al camí llocs en què refugiar-se i assentar-se. Llocs com el santuari de Queralt, el castell de Gósol, el palau dels Pinós a Bagà, els castells de Castellbò, Josa Rocafixada i Foix presenciaren el seu exili. A Catalunya, nobles pirenencs com Arnau de Castellbò o Ramon de Josa havien adoptat el catarisme i havien difós el seu missatge per tot el territori, enfrontant-se a l'Església Catòlica. Avui dia, una de les rutes que segurament van seguir ells en la seva persecució du el nom de Camí dels Bons Homes. Avui, 8 segles després, aquests camins que tants cops van ser recorreguts per pastors, comerciants i els membres de l'Església perseguida, els Bons Homes, formen part d'una gran ruta de muntanya, d'un camí que ens porta des del santuari de Queralt a Montsegur, és a dir, del Berguedà fins a l'antic país de Foix. Un camí costerut, un camí meravellós, que enllaça paisatges extraordinaris, que cavalquen pels dos costats del Pirineu i que pot ésser recorregut a peu, en BTT i a cavall. És un camí ben senyalitzat, que disposa d'allotjament i serveis al llarg del seu recorregut. Redescobreix el camí dels bons homes, la petjada de la història.